primer lloc vull felicitar la Fundació INECA, la Fundació Miquel Coll i l'entorn, per aquesta 17a edició de l'Escola d'Estiu d'Unió Democràtica, una tradició que es va consolidant cada any encara més, amb un contingut especialment preocupant en aquestes dates, en temps de crisi econòmica. Crec que l'exclusió social i tot el que és aquestes pobreses que existeixen en el nostre entorn cal que siguin analitzades i posades en evidència per cridar a l'atenció i a les consciències de les persones. L'atur ha provocat molts estralls, no és només una crisi econòmica, també hi ha una crisi social, i aquí és on hi ha d'haver també una aportació d'Unió Democràtica amb els valors que representem, que hem representat sempre i que són avui més necessaris que mai. Aquests elements del cristianisme i aquests valors socials que nosaltres hem defensat són avui i han d'estar en el punt de mira de la nostra societat. Seríem uns irresponsables si no miréssim cap al futur, si només ens deixéssim portar per les tangencialitats i per les tàctiques d'avui en dia. I crec també que l'escola d'estiu d'aquest any, a banda de tocar aquesta exclusió social i la pobresa, el que fa també és mirar cap al futur i parlar de les noves generacions. Com volem deixar la nostra societat en una generació que ens segueix, que ens apreta, i en les generacions venideres. Per tant, cal que Catalunya sigui un lloc d'atracció de talents i de formació i de creació de talents. I això també és un espai que ocuparà un temps important en l'escola d'estiu d'aquest any i d'aquesta escola d'estiu d'Unió Democràtica. I finalment, fer una petita referència al moment polític que vivim avui, en un temps en què s'ha dictat la sentència de l'Estatut, formulada pel Partit Popular, però no només per ells, també hi ha el Defensor del Pueblo i comunitats autònomes socialistes que han volgut incidir en la vida normalitzada del nostre país, de la nostra nació catalana. Per tant, també és un moment per cridar a la ciutadania, a la militància, a totes aquelles persones compromeses amb Catalunya, a que sàpiguin defensar l'orgull i la nació catalana en el futur. No podem acceptar una sentència que retalli les nostres reivindicacions i la nostra pròpia nacionalitat, la nostra pròpia essència com a nació i com a poble. I per tant hem de fer una crida a la gent que participi d'una manera entusiasta, d'una manera engrescadora i d'una manera reclamant justícia en aquesta manifestació que el proper dia 10 de juliol se celebrarà al nostre país. Aquests són els desitjos de l'escola d'estiu d'aquest any, que espero que, com sempre, compleixi els objectius que s'ha creat i que serveixi per estimular la consciència política de la ciutadania, especialment vinculada a través de l'Unió Democràtica.